Doncs som-hi, comencem aquesta sessió de tarda. Tinc la Laura Jaime aquí al costat, però abans, just abans de presentar-la, m'agradaria presentar-vos en Thais Bastida, que ha fet unes gestions, ha mogut uns cables i ha hagut d'enviar uns sicaris a amenaçar algú perquè ens donguessin una subvenció per a la universitat. Per tant, aquesta feina li vam agrair en el simposi d'Arenys de Munt, però esclar, també que es veu que no sap nedar i travessar el Francolí cap al nord es veu que li fa pànic i hem hagut de baixar tots cap al sud perquè pogués recollir aquest senyal d'honor, tercer senyal d'honor, que en consideració i en senyal de gratitud de les seves gestions i d'estar sempre al costat pendent què ens cal, què necessitem i col·laborar en tot el que ha pogut, doncs avui, finalment, que no ha de travessar el Francolí, li atorguem avui. Per tant, Thais, moltes gràcies per ser-hi sempre, per estar pendent de les nostres necessitats i per moure els cables perquè disposem d'algun caló per tirar endavant aquesta universitat. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies. Jo no, o sigui, estic molt agraït. No cal que dongueu cap premi ni res per col·laborar amb l'Institut, sempre ho farem, sempre que es pugui, i ja està. Ja m'has d'explicar què és aquest mixó, perquè veia un colom, no? Vale, ja està tot dit. Amb corona reial, vale. Que fem com un símbol de gratitud a gent que fa un acte, organitza, posa recursos, ens facilita coses perquè tirem endavant. Sí, sí. No, dic, no sé si és un àliga o un colom. No, és un colom, és un colom. Vale, vale. Molt bé. I res. I només que, bueno, que jo l'únic deute pendent que tinc amb l'Institut i amb el Jordi és bàsicament la meva recerca que vaig començar fa anys sobre l'arquitectura catalana a Amèrica i que està allà pendent per quan hi hagi temps. Però això sí que és un deute i queda dit. Molt bé, gràcies. Gràcies.